Proposem que Tarragona sigui candidata per acollir uns futurs Jocs Especials Olímpics i no ho fem perquè sí, ho fem perquè sabem el que representen aquests Jocs. No només són un esdeveniment esportiu, són una lliçó col·lectiva, són una finestra oberta a un món on el valor més gran no és guanyar, sinó participar, fer amics, compartir i créixer plegats. Fa molts anys que conec el col·lectiu de persones amb discapacitat intel·lectual. He rigut amb ells, m'he emocionat amb ells, he crescut i he après d'ells. I us ho dic de tot cor. Són ells els que m'han ensenyat què vol dir esforçar-se, què vol dir ser valenta, què vol dir estimar i, sobretot, estimar sense filtres ni condicions. Perquè allà l'èxit no es mesura només amb cronòmetres o medalles, es mesura amb la capacitat d'intentar-ho, amb l'esforç i amb la dignitat. Aquesta moció ha parlat d'això, d'obrir Tarragona a aquests valors. Parla de fer un pas endavant com a ciutat, d'escoltar i posar al centre les persones que massa sovint han estat silenciades. I tenim tot el que cal. Tenim les entitats, tenim les instal·lacions, tenim el teixit social, però sobretot tenim les persones. Tenim la voluntat i tenim el deure moral de posar la inclusió i la diversitat com a eixos centrals del model de ciutat que volem construir.